Com esteu? Continuem amb aquest temps molt estancat, cada cop amb més núvols baixos, fins i tot a la costa, al llarg d'aquesta jornada de dimecres. Hem d'esperar que això continuï així durant les pròximes hores, però a partir de divendres entrem en una altra fase de temps diferent. Esteu veient aquesta pertorbació, aquest grup de pertorbacions més aviat que s'ha d'anar formant al voltant de les Illes Britàniques i que ens llançarà alguns sistemes frontals de cara a divendres, dissabte, també diumenge, i això comportarà canvis, potser no en forma de pluges, però sí en forma de menys humitat i de vent també, i fins i tot algunes pluges, però precipitacions que, com veureu de seguida, han de ser bastant puntuals en general al llarg d'aquest cap de setmana de Nadal. Mirem els mapes de nuvolositat i el que veureu és que aquests núvols baixos que s'han format a la costa doncs han d'anar fent-se presents també encara al llarg d'aquest vespre, nit de dijous. A les primeres hores de dijous seguirem amb aquest panorama de núvols baixos molt estancats davant de mar, boires encara persistents també a ponent, i serà a partir de divendres, amb el pas d'un sistema frontal, d'una pertorbació, que hem de començar a esperar alguns canvis, però com veieu, divendres, dissabte i diumenge hem d'esperar bastanta nuvolositat en general. Probablement seran núvols esqueixats en alguns moments, sobretot per Nadal i Sant Esteve, més que no pas divendres, que pot ser un dia una mica més gris en conjunt, però hem d'esperar que el cel com a mínim sigui canviant, variable i enterbolit en molts moments d'aquests pròxims dies, tot i que insistim que els núvols seran més alts i hi haurà menys humitat al llarg del cap de setmana i ja a partir d'aquest divendres. Mirem-nos ara els mapes de probabilitat que arribi a ploure per trams de 6 hores per veure com de cara a divendres al matí arribarà aquest primer front, que és possible que deixi algunes gotes en sectors de Ponent, Catalunya Central, o més ben dit, Altiplà Central, alguns sectors de les comarques de Tarragona, fins i tot al voltant de Barcelona es podrien escapar algunes gotes. En tot cas, serien precipitacions bastant minces i que passaran bastant ràpid. Més enllà d'això, de cara a Nadal, probablement també hi hagi algunes precipitacions minces, en aquest cas més concentrades al vessant sud del Pirineu, cap a la Ribagorça, sectors del Pallars, i quan és més probable que hi hagi algunes pluges i nevades més destacables a la serralada pirinenca i potser també plugims o precipitacions minces en altres comarques, és de cara al vespre, nit de Sant Esteve de dilluns, i al llarg de dilluns i dimarts sembla que encara podrien continuar algunes d'aquestes pluges i nevades en sectors del Pirineu. Probablement la cota de neu es mourà al voltant dels 1.700-1.800 metres en molts moments d'aquestes precipitacions al final del cap de setmana, podria arribar a baixar puntualment fins als 1.500, però no hi ha possibilitats de nevades a cotes baixes, sembla, en aquest tram de la primera part de les festes. De fet, el que hem d'esperar en general és que les temperatures pugin de cara als dies vinents. Mirem-nos, però ara, en primer moment, mapes de probabilitat que arribi a ploure amb ganes, i comprovareu, en aquest cas per dies, i comprovareu com de cara a diumenge, dilluns, és quan sembla que hi ha més possibilitats d'algunes precipitacions al Pirineu, en un primer moment segurament al vessant sud de la serralada, però de cara a dilluns també al vessant nord, i per tant segurament hi haurà algunes noves nevades al Pirineu entre diumenge i dilluns en aquestes cotes mitjanes i sobretot altes que comentàvem. Més enllà d'això, hem de parlar també de les temperatures de cara a aquests dies vinents. Fixeu-vos en aquests mapes de diferència de temperatura entre avui i les pròximes jornades, com ha de pujar el termòmetre, sobretot ho faran sectors de la costa prelitoral. Aquests mapes no ho indiquen gaire clarament, però també pujarà notablement la temperatura a ponent quan s'aixegui la boira i quan els núvols siguin més alts, i en tot cas, com esteu veient, seran punts del Pirineu on hem d'esperar que la temperatura baixi al llarg d'aquest cap de setmana, sobretot a cotes altes, però també els migdies seran una mica més freds a les valls del Pirineu que no pas aquests últims dies, probablement amb l'augment dels núvols. Si ens mirem mapes de moviment de masses d'aire, el que veureu és que doncs sembla que va guanyant la partida aquesta massa d'aire més càlid, com ja hem anat comentant els últims dies, i és més enllà d'aquesta pujada de les temperatures que ja es notarà de cara a aquest cap de setmana de Nadal i Sant Esteve, hem d'esperar que segurament de cara al tram final de l'any, els últims dies de l'any, la temperatura encara pugui pujar més i entrem encara en una fase de temperatures més anormalment altes per l'època, potser màximes de fins a 20 graus, temperatures nocturnes ja pràcticament sense glaçades, i per tant la primera part de les festes que ha d'estar marcada per un ambient bastant més suau que no pas el que hem estat tenint aquests últims dies d'anticicló, sobretot a les nits, però també als migdies i especialment en sectors de ponent. I a part d'això, hem de parlar també del vent, que pot ser un dels actors també d'aquests pròxims dies. Aquest divendres començarà a deixar-se sentir ja de garbí, de fet aquest dijous ja començarà a bufar una mica en alguns punts de la costa central i del sud de la costa brava, i sobretot per Nadal pot ser un factor a tenir en compte en sectors de les comarques de Girona, sobretot sud de la costa brava, Maresme, on pot haver-hi cops de vent de 50-60 quilòmetres per hora fins i tot durant el migdia i la tarda de Nadal. I després, en dies següents, segurament cap al final de Sant Esteve i dilluns i març de la setmana vinent, bufi de ponent, mestral, amb cops que poden també ser destacables, i tornaríem, per tant, a un temps més típic de fa un parell de setmanes, quan vam tenir bastantes ventades. Segurament això és el que passarà també a l'inici de la setmana que ve. Acabem així, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.